Descobrint Collserola, amb Sergi Garcia i Per Andreu Geriot. Sergi, bon dia i bona hora. Bon dia, Per Andreu. Avui som en un lloc ombrívol. No donguis més detalls. No, clar, no, perquè és que més detalls. avui entrem en un tema en què el secret és important, oi? Parlem de bolets. Avui parlem de bolets, de caçar bolets o no, ja veurem. I per parlar de bolets tenim amb nosaltres la Laia Ribas, que és micòloga i vicepresidenta de la Societat Catalana de Micologia. De fet, durant uns quants anys vas ser també la presidenta. Hola, Laia. Hola, bon dia. Bon dia, moltes gràcies per acompanyar-nos. A vosaltres. Parlem abans que res d'aquesta disciplina. Micologia vol dir bolets? Què hi ha darrere d'aquesta paraula? Sí, micologia es ve de micos, del grec, que vol dir fong, i és la disciplina, la ciència que estudia els fongs, amb la qual cosa els micòlegs són les persones que estudien els fongs o els bolets. Són sinònims, fongs i bolets? De fet, bolet seria una part del fong, perquè no tots els fongs fan bolets, no? Una floridura no sortirà cap bolet. Aleshores, hi ha alguns fongs que sí que fan bolets, que són els que coneixem i que molts d'ells surten a la tardor. El bolet forma part de la cultura catalana, no, Laia? Sí, certament. O sigui, ens agrada anar a buscar bolets, ens agrada moltes vegades també menjar-los, i això es veu, per exemple, doncs, amb la gran quantitat de noms populars que tenim per als bolets. Es veu també amb la gran nombre d'espècies que recollim, es veu amb la quantitat de fires, que ara és veritat que estan més a tot arreu, no? Tot està més homogenitzat, però l'arrelament dels noms populars i del coneixement i d'aquesta cosa que t'entra doncs, quan trobes un bolet en el bosc, això és el que es diu la micofília. Sí, la passió pels bolets, no? Sí, la passió pels bolets. Ve de lluny, per això, la tradició. Ve de molt lluny i, de fet, hi ha molts... O sigui, aquestes micofílies s'ha establert diferents teories, no?, d'on surten. Deien que sí, a través del consum d'algunes espècies al·lucinògenes o de l'ús que es feia en un determinat territori de les espècies, però certament no tenim una línia clara, doncs, perquè surt. Hi ha pobles que tenen aquesta micofília i altres que tenen aquesta micofòbia, no? Perquè no justifica si hi ha bolets o no, perquè zones com Anglaterra, per exemple, que són pobles molt micòfobs, ostres, doncs tenen entorns, evidentment, ric en fongs. Has dit micofòbia. Seria el contrari, no? Sí. Per tant, hi ha gent que odia profundament els bolets. Hi ha gent que quan veu un bolet és com si veiés un llimac o un gripau, algo que fa com una mica d'angúnia, no? Els hi genera com una desconfiança. Insisteixo que tot això estem parlant d'abans de que tot fos molt més homogeni. Però sí. Ara ens deies que els bolets és una part del fong, que el fong és molt més. Quina funció té el bolet? El bolet té una funció bàsicament reproductora, o sigui, és el cos fructífer. Seria com la poma que t'emergeix sobre el terra i que està plena de llavors, que en aquest cas no serien llavors, sinó que serien espores. I les espores, doncs, es disseminarien generalment pel vent, la majoria de les espècies, d'una manera que segurament no ens podem imaginar. No ens podem imaginar com d'un bolet poden sortir tantíssima quantitat d'espores. I, de fet, són minúscules, són microscòpiques, no les podem veure a ull nu, però el que sí que veiem moltes vegades, si ens fixem, si deixem un bolet doncs, a sobre del terra o a sobre d'una taula, veiem que al cap d'una estona hi ha un polsim finíssim i aquest polsim són les espores d'aquests bolets. I per contextualitzar-lo, si nosaltres ara penséssim en una floridura, algunes espècies d'aquelles que ens han sortit a vegades al tomàquet que veiem com uns puntets negres, doncs aquests puntets negres, cada un d'aquests puntets negres podria contenir fins a 50.000 espores. Imagineu-vos, si hi ha una cosa tan remenuda pot fer aquesta quantitat d'espores, el que ens podem trobar, o sigui, cada vegada que inhalem, segons el lloc on estiguem, podem inhalar fins a 50.000 espores per inhalació. Estem plens d'espores, perquè els bolets han de fer moltes espores, perquè resulta
que és molt complicat que una espora vagi a parar en un lloc adequat, pugui germinar. Quan germina, després ha de trobar un altre miceli que sigui compatible, no parlem de sexes, parlem de compatibilitats, s'ha de fusionar amb aquest miceli i aleshores aquest miceli ja estaria preparat per poder créixer amb més extensió i poder formar bolets. Quin paper juga en el que és l'ecosistema el bolet? Clar, els bolets o els fongs, parlem de fongs, tenen una característica molt important, que és que s'assemblen més amb els animals que a les plantes, bàsicament perquè no poden fer la fotosíntesi. O sigui, no poden obtenir la seva energia del sol. I si no poden obtenir la seva energia del sol, bàsicament tenen dues estratègies. Una, que és ser els grans descomponedors de la natura. Nosaltres ara aquí veiem aquesta soca, que està mig desfeta, i de fet, mira, si jo faig així, doncs es trenca amb facilitat perquè estan creixent fongs descomponedors a sobre, que el que estan fent és descomposar la lignina i cel·lulosa, components que té la fusta, i estan retornant aquests nutrients al sol. Altres fongs s'estan menjant les fulles d'aquesta alzina que han caigut, i això el que fa doncs, és l'elaboració aquesta tan complexa i tan necessària del sol, que és imprescindible per la vida. Això és una de les estratègies. I l'altra estratègia seria la de establir relacions amb altres organismes, que pot ser positiva o negativa, però parlem de la positiva perquè és molt interessant. Clar, ens falta parlar d'una cosa. Ens falta parlar de que hem dit que el bolet era una part del fong. La resta de la part què és? Doncs és una cosa que es diu miceli, que vindria a ser com un arbre que estigui enterrat sota terra, com un nesprer, per exemple, que estigui enterrat sota terra, el que surten són els nespres que porten les llavors, i aquest nesprer està enterrat sota terra, i com que no pot alimentar-se, aleshores el que fa és establir relacions amb alguns arbres, i en aquesta relació, aquest punt d'unió, que seria com un mercat, el que passa és que l'arbre, aquest mercat el que intercanvia és que l'arbre li dona al fong sucres per poder viure i el fong li dona a l'arbre més capacitat d'absorbir aigua i sals minerals, amb la qual cosa una relació imprescindible també per la vida, imprescindible pel bosc, perquè a més s'ha vist una altra cosa. Ostres, ara que parlem tant de les xarxes de bosc aquestes, o sigui, nosaltres ara, sota els nostres peus, hi ha tota una història connectada on a través dels fongs absolutament cadascuna d'aquestes plantes estan connectades a través d'aquestes xarxes miceliars, que es dirien. I que, a més, ostres, tenen moviments, mouen recursos i tenen aquesta capacitat, doncs, de fer que el bosc tingui aquesta vida que, si no, no la tindria. Per tant, pel que expliques, són com connectors, no? Fan aquest paper de connectar elements diferents del subsol, no? Clar, fixem-nos, un mateix fong, per exemple, hi ha fongs que són molt específics. Nosaltres, quan veiem un rovelló, ostres, estem en una pineda, perquè el rovelló és molt específic del pi. Fins i tot, segons el tipus de rovelló, doncs l'espècie de rovelló, sabríem doncs, que està connectat amb avet. Per exemple, el rovelló d'avet, el Lactarius salmonicolor, està connectat amb un avet. Però aquest avet mateix pot estar connectat amb altres espècies. I no només el rovelló aquest d'avet que hem trobat està connectat amb un avet, sinó que, a més, pot estar connectat amb aquest avet, amb l'altre de més enllà o amb un altre de molt més enllà. I el mateix avet està connectat amb altres espècies. I amb aquesta planta, i amb l'altra. O sigui que al final és una xarxa on absolutament tots els organismes que la formen estan connectats, de plantes, vull dir. I clar, això és algo molt potent. Descobrint Collserola, un podcast, quilòmetre zero, amb Sergi Garcia i Pere Andreu Jariot. Un bosc on veiem molts bolets és un indicador que és un bosc saludable de biodiversitat o simplement és que el tipus de fong que tenim en aquest bosc genera bolets? Clar,
Primer, perquè nosaltres, en general, no? Si ara no estiguéssim a la tardor, que és quan hi ha les condicions que li agraden més a la majoria d'espècies de bolets, podem trobar més o menys bolets. Però si venim a l'estiu, no trobarem, amb la qual cosa, primer de tot, han d'haver les condicions perquè surtin els bolets. Han d'haver les condicions d'humitat. Cada bolet està associat amb unes espècies, no? Tal com hem dit. Per exemple, nosaltres una plantació de plantes al·lòctones, que no siguin de la zona, doncs molt probablement tenen una funga associada molt més pobra que un altre arbre doncs, que sigui autòcton i que ja tingui més les connexions. És possible que nosaltres puguem caminar per un bosc de determinades espècies que siguin forànies i que veiem, per exemple, doncs, que la fullaraca no es degrada de la mateixa manera, no? O sigui, aquest és una dels desequilibris una miqueta que ens passa quan portem una espècie de fora. No sé exactament què deu passar amb l'aïllant, però bueno, vosaltres que feu passejades per Collserola, l'aïllant és un arbre que no sé quines accions es poden fer perquè fa aquests rizomes i és un arbre complicat, però dubto de que tingui molta funga associada, no? Per exemple. Tornant a la pregunta del Sergi, per tant, veure molts bolets és una bona notícia? És notícia de que ha plogut i que les condicions són humides. Seria una bona notícia segons l'espècie que fos, que estigui associada amb un hàbitat molt concret i, ostres, aleshores sí que pot ser una molt bona notícia, perquè és un hàbitat molt concret que, a més, és estrany i que hi hagi aquesta espècie és una bona notícia. Ara bé, que hi hagi una altra espècie, doncs et pot dir, doncs mira, ha plogut, hi ha unes bones condicions, però no és de forma única i exclusiva una bona notícia, que sempre ho és, veure bolets està bé. Si són tot armilàries mèlies, que és l'alzinoi, que és un bolet paràsit, doncs no seria una bona notícia, seria una molt mala notícia, perquè és un dels bolets paràsit més agressius, no?, que hi ha i que realment doncs, està afectant una bona colla d'arbres. Pel que ens dius, entenc que hi ha bolets bons i dolents, però no per nosaltres, per consumir, sinó per l'acció que fan en el bosc. Sí, hi ha bolets o fongs que serien bastant dolents i no sé si heu sentit a parlar d'una malaltia molt seriosa que afecta alguns amfibis. Bueno, doncs hi ha un fong que ha travessat moltes fronteres i que ha causat una gran extinció d'espècies, no de nombres d'individus, d'espècies, amb la qual cosa hi ha fongs molt problemàtics i que ens estan causant greus prejudicis, sobretot també a l'agricultura. Hi ha alguns d'aquests que fan bolets i un exemple seria aquesta Armillaria amelia, no? Doncs que no és un bolet desitjable en tant que és un paràsit d'arbres. Però siguem positius, parlem dels bons bolets. Sí. Collserola és terra de bolets, Laia? Sí, i a més, ostres, poden haver diferents espècies, en tant que hi ha moltes espècies que estan associades amb tipus d'arbres concrets, Collserola, on pots trobar alzinar, on pots trobar pineda, on pots trobar, jo què sé, verns, on pots trobar algun freixe. Hi ha molta diversitat, moltes vegades barrejada, doncs fa que sigui una terra doncs que sí, poden haver moltes espècies de bolets. Que quan vas només amb una pineda de pi roig, per exemple, que és un bosc realment productiu, es poden trobar moltes espècies, i la majoria de gent, quan va a buscar bolets, va a buscar en pinedes, d'acord? Perquè són els bolets més coneguts, la llanega, el camagroc, el fredolic, el rovelló. Dius que a Collserola tenim molts ambients diferents que podem trobar una varietat de bolets, però sent una zona tan trepitjada, tan a prop d'una gran ciutat com Barcelona, és un bon lloc per començar a buscar bolets? No és un bon lloc perquè presenta moltes dificultats, perquè hi ha moltes espècies i nosaltres les espècies que generalment, tradicionalment es coneixen més a Catalunya estan associats amb pineda. I quan ja tens alzinar barrejat, ostres, se't complica una mica la cosa. El fet que estigui a Barcelona i tanta gent, és segur collir bolets aquí a Collserola? Si jo trobo un rovelló per aquí, me'l puc menjar o pot estar contaminat o no té res a veure?
Sí, els bolets en general absorbeixen molt els tòxics de l'ambient i a més hi ha bolets que tenen com una predilecció per sortir en llocs una mica antròpics, no? Una mica allò. Collserola és bastant gran, és veritat que hi ha zones que poden ser punts més calents des del punt de vista d'acumular tòxics, però també és veritat que hi ha zones bastant ben preservades, amb la qual cosa podria ser segur, no et diria el mateix si és un espai doncs, que entra a dintre del que podríem dir parc urbà, no? Aquí hi ha alerta, perquè podem trobar doncs, això, exacte, més contaminants que puguin créixer. Hi ha moltes espècies a Collserola de bolets? Sí que hi ha moltes espècies. Ara mateix no et podria dir un nombre exacte, no sé de quan és el recompte. Aproximadament a Catalunya, segons el Fungacat, no? Que és una base de biodiversitat on estan recollits els fongs, hi ha més de 5.000 espècies de fongs a Catalunya. O sigui que realment no totes elles fan bolets, però que realment estan bastant ben representats i tot i que hi ha moltes espècies que encara no es coneixen, perquè de fet en el regne dels fongs la part de fongs que es coneixen és molt petita encara. Tenim molt camí per recórrer des del punt de vista doncs, de la gran biodiversitat que té aquest regne. Però Collserola, diguéssim que sí que seria un espai on podem trobar moltes espècies i moltes d'elles doncs, sorprenents. El canvi climàtic ha afectat a les espècies que podem trobar? Hi havia bolets que potser el meu avi trobava quan venia aquí a Collserola que ara no trobarien o al revés? Ens costa fer llistes vermelles. És més fàcil fer-les per hàbitats que fer-les per la presència o no presència, perquè tu pots tenir el fong sota terra i que no surti el bolet, i pot estar sota terra molts anys el miceli creixent. I el fet de que tu no vegis el bolet no vol dir que no hi sigui el fong. És veritat que quan l'hàbitat és molt exclusiu i és un hàbitat complexe o difícil o que no n'hi ha masses, doncs aleshores sí que pots assenyalar més una espècie vermella, de la llista vermella. Però en general, no. És obvi que aquestes condicions climàtiques o aquest escalfament que s'està veient és obvi de que passen coses estranyes, no? Surten espècies fora d'època, hem tingut una secada terrible que ha afectat molt la salut dels arbres a casa nostra i que, a més, això, evidentment, es veu reflectit també amb la funga, perquè hem vist aquesta connexió tan imprescindible que hi ha, no? info@descobrimcollserola.cat. Ens has dit que poden créixer fora de temporada. Aquí a Collserola, quina seria la temporada normal dels bolets? Clar, és igual que les previsions de bolets també depenen molt del temps que ha fet 15 dies abans i que aquestes condicions s'hagin mantingut, perquè en el fons aquesta sí que és una característica general per tots els bolets, necessiten humitat, necessiten disponibilitat d'aigua en el sol i un gradient de temperatures, amb la qual cosa el que hem de fer és anar seguint això. I això doncs, es pot donar doncs, a principis de temporada o al novembre o fins i tot al desembre. O sigui que això es queda una mica desdibuixat. Però per primavera també podem trobar bolets. Sí. De fet, mira, podem trobar múrgoles. Hi ha també una cassoleta que surt a l'hivern, quan l'hivern és ben viu, quan allò fa fresca, doncs que és una cassoleta vermella molt cridanera que creix a sobre de les branquetes. O sigui, sí, podem trobar bastantes espècies fora de temporada. Tu ets membre, formes part des de fa anys de la Societat Catalana de Micologia. Una mica com és que es crea aquesta entitat i quins són els objectius que persegueix? Doncs mira, és creada el 1973, bàsicament per la necessitat o pel buit aquest que hi havia moltes vegades del coneixement micològic de Catalunya. Tenim uns grans referents, el Joaquim Codina, en Fonequer, vull dir, hi ha molts referents de persones estudioses que han fet a Catalunya, però
calia una miqueta doncs, recollir i potenciar aquesta dèria pels bolets, anem a dir-ho així. Calia també atendre més a les persones en quant als bolets que poden ser tòxics o comestibles, que és un dels nostres objectius com a societat, i també compartir aquest coneixement micològic que també doncs, és molt necessari i que forma part de la nostra cultura, amb la qual cosa va sorgir la Societat Catalana de Micologia, on cada any editem des de fa molts anys les làmines dels bolets a Catalunya, on cada any presentem 50 espècies noves que no han sortit fins aleshores i que les intentem explicar i associar-la doncs, amb una imatge i un text bastant explicatiu. I a més també cada any fem la Revista Catalana de Micologia, que el que pretén doncs, és això, és recollir aquest coneixement de micologia que es fa en el territori. I després, a banda de tot tipus de divulgacions, d'explicar, de fer exposicions a tot el territori, fins i tot també amb l'Agència Catalana de Salut Alimentària, fem assessoraments també amb hospitals que ens poden enviar espècies per fer identificacions. Tot això ho fem. Qui vulgui més informació, tot això ho trobarà a la pàgina web, oi? Sí, sí. www.micocat.org. La cosa va a més, Laia? És a dir, la dèria aquesta que deies pels bolets va creixent o està més o menys estable? Clar, hi ha una barbaritat de gent. Es parlava d'1,5 milió. Des del Centre Tecnològic Forestal de Catalunya es parlava d'1,5 milió de persones que surten al bosc a buscar bolets, que és una barbaritat. Ho dius de veritat? 1,5 milió de catalans? Sí. Són molts. Són molts. La majoria de persones, l'espècie que recullen doncs, és el rovelló. Tu un dissabte d'octubre a les 8 del matí pots trobar cua amb carreteres que van cap al Berguedà, per exemple. Ja no parlem d'aparcaments. La zona del Montseny també és una zona doncs, amb molta tradició de recollida i també amb, entre cometes, problemes d'encabir tota aquesta gran quantitat de boletaires que van al bosc a la recerca de qualsevol espècie que es mengi. O sigui, anem al bosc amb una actitud depredadora, no? A veure què és el que podem menjar. No fos cas que ens deixéssim una espècie que la poguéssim aprofitar per menjar. Jo penso que és molt bonic anar a buscar bolets al bosc perquè és una activitat de contacte amb la natura. També una miqueta d'autosuficiència, no? D'allò de recollir el teu propi aliment, no? Que, ostres, també et permet observar l'entorn, caminar tranquil·lament, no? Tens per parar, per fixar-te amb les coses, que moltes vegades podem estar molt en contacte amb la natura, però no tenim temps d'aturar-nos. I això, doncs, no, ens permet, ostres, aquí sota, aquí, ai no, això, ostres, em pensava que era una fulla. Bueno, aquest diàleg penso que també és una cosa molt bonica, no? I això t'ho dona l'anar a buscar bolets. Però, clar, et trobes actituds, doncs, una persona que pugui agafar cistells i cistells de bolets en el moment que surtin, que realment molts no els podran ni aprofitar, hi haurà un malbaratament, sense límit, sense control, moltes vegades sense seguir normes bàsiques del bosc, de no embrutar-lo, de pensar que estem en una propietat privada, que hi ha una gent que viu doncs, en aquests terrenys i que s'encarrega de cuidar-los i nosaltres anem amb molt mala actitud, la veritat. Ara ens estàs presentant el perfil de boletaire, de caçador de bolets, però també moltes vegades em trobo, quan vaig per aquí a Collserola, que vas per camins i veus que als marges dels camins estan tots els bolets aixecats. Això s'ha de fer, és correcte? Què li diríem a la gent que aixeca els bolets? Home, doncs no els toquis. Els bolets ja hem vist que tenen una funció superimportant en el bosc. És el seu moment que tenen doncs, per escampar les seves espores i no cal. Moltes vegades ho fem, fins i tot veiem una Amanita phalloides, que és el bolet més tòxic que tenim a casa nostra, el que provoca més intoxicacions mortals, i pel fet de ser la Amanita phalloides, pues igual hi ha gent que els pot xafar o arrencar. No cal per això, no? Per aquesta funció que tenen i perquè
potser no veiem els bolets o els fongs o la natura en general com un recurs preuat. I penso que aquesta visió, ostres, és un entorn absolutament necessari que forma part de la vida i que hem de tenir un altre tipus d'actitud. No hem de tocar els bolets, però si un dia passejant per una pineda em trobo un rovelló, com l'agafo? Home, si és un rovelló i tens un gabinet a mà, jo el tallaria, per exemple, o el descalçaria i després el tallaria. Amb això també hi ha hagut molta polèmica perquè com que nosaltres som terra, Catalunya és terra de rovellons, no? O sigui, bàsicament, l'espècie majoritàriament recollida és el rovelló. El rovelló és un bolet que va molt bé de tallar, però no tots els bolets van igual de bé de tallar-los. Els camagrocs, doncs, amb un gabinet poca cosa faràs. Un cama-sec, una carrereta, ostres, tampoc no és amb un gabinet, no té sentit. Un cep, ostres, si el talles et quedarà mig peu a dintre. I una espècie de la qual no estiguis segura, doncs, evidentment, hi ha estructures que estan a la base del bolet, amb la qual cosa, si no ho tenim clar, evidentment, els bolets s'han de descalçar. S'han de descalçar i tant si descalcem com si tallem, aquest no és el problema, però sí que és veritat que ens pot ajudar a acabar d'identificar correctament el bolet i, a més, pot ser una pràctica necessària per recollir aquella espècie de bolet, no? Clar, la conservació de les espècies depèn més de la conservació d'hàbitats, de les pràctiques que nosaltres fem al bosc, del trepig constant, depèn dels incendis. Clar, els incendis és un problema gravíssim, però moltes vegades el que estem veient és que hem de cuidar el bosc, sí, però cuidar el bosc tampoc no vol dir arrasar-lo tot, tallar-lo, fer aquestes clarianes, perquè després el que et fa és que et creix la vegetació primària i al final el fas un bosc impenetrable i amb molta més capacitat de cremar-se, no? Vull dir que al final no hi ha una solució màgica per totes les coses i hem de tenir en compte doncs, que tot s'ha de mirar molt de prop i de manera molt personalitzada. Abans has fet servir el verb descalçar per treure els bolets. Sí. Has dit el nom d'alguns bolets. Sí. El català sona molt bé aplicat als bolets, oi que sí? La veritat és que sí, tenim paraules molt, molt boniques i també tenim noms molt bonics en català, no? Continuem sempre amb aquest aspecte, doncs, el cagatió, el caganer, també hi ha bolets, el pet de llop, les clatabufes, vull dir, hi ha noms que continuen aquesta tendència catalana típica. Escatològica, no? Escatològica, però certament sonen... Sí, hi ha paraules molt boniques, sí. Digues algun nom així bonic associat al bolet, que a a tu t'agradi. Com es deien aquells que vam veure una vegada caminant, Sergi, que són molt grans, tenen com una base així... Els apagallums. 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 Maco aquest, eh? Els apagallums, sí. Els ous de reig, els groguets, els rovellons... Bueno, el rovelló ja és un nom bastant posat, pinatell, també n'hi ha molts bolets d'ovella, coalgra, poagre, llores, també és un nom molt bonic, escaldabecs, que ja sabem a què fa referència, no? Hi ha molts d'aquests que són molt descriptius, no? Sí, alguns fan referència a la zona on creixen. Per exemple, l'alzinoi, el pollancró, doncs ja t'està dient, creix generalment amb una alzina o amb un pollancre. Altres doncs, fan referència al gust que tenen, si tenen un gust picant, no? Els caldabecs. El bolet de bou, per exemple, doncs, que vol dir doncs, que és un bolet de no massa qualitat. Després, per exemple, hi ha l'orella de Judes, que ve del nom llatí, auriculari auriculajudae, perquè és un bolet que creix amb una forma d'orella tremenda sobre el saüc, i com que el saüc es pensa que és l'arbre que en Judes es va penjar, doncs per això li diuen orella de Judes. Qui posa els noms dels bolets? La societat? No, hi ha un esforç, perquè és veritat que hi ha aproximadament, tenim uns 300 noms populars
per anomenar aproximadament unes 100 espècies, i és veritat que hi ha moltes altres espècies de les quals només hi ha el nom científic. Cal un esforç per catalanitzar o per posar nom comú a les espècies de bolets. I hi ha gent que està fent esforços en aquest sentit i a mi em sembla una idea molt, molt interessant. Sempre sense perdre de vista i tenint en compte que moltes vegades aquests mateixos noms populars, a la que et canvies de context, tu dius Pinatell, doncs a les Terres de l'Ebre, i segurament no estem parlant del mateix bolet que si estàs al Berguedà, no? I al final et pots confondre una mica perquè hi ha alguns noms repetits. I amb aquest joc també juguen algunes empreses, per exemple, doncs, on et diuen el fredolic botó igual és una bolvariela que no té absolutament res a veure, perquè en el fons no hi ha un nom associat exacte per cada una de les espècies, no hi ha un nom normatiu. I això genera una confusió, no? Igual amb els ocells no passa tant, però, ostres, amb els bolets sí que passa. Tenim molts noms, depèn de les espècies, i ens genera una mica de confusió moltes vegades, però jo penso que si s'endrecés una miqueta tot això, seria molt interessant, evidentment, per la cultura i per la llengua. Ens agrada Collserola. Està molt bé parlar de bolets i dir moltes coses dels bolets, però ja que estem en un bosc on hi ha algun bolet, anem a mirar què trobem, perquè crec que aquí als peus tenim alguna cosa que ens pots explicar què és, què fa i Goitem. què és això. Ho podem descriure, no, Laia? Sí. És marronós, no? A veure, tenim un bolet, primer, que creix sobre fusta, que a més és coriaci, és a dir, ostres, que és dur, i que, bueno, té aquesta forma amb un peu excèntric, no? Així com una miqueta lateral, i si el miréssim per sota, té un himeni, que és la part fèrtil del bolet, d'aquella d'on surten les espores, que és blanc. I si ho miréssim amb una lupa, veuríem que té uns puntets finíssims, que són uns tubs per on surten les espores. Aquest és un bolet, mira, l'agafarem, perquè l'aprofitarem. Veieu com té uns puntets molt i molt petitons? És habitual que tingui el tronc a un lateral? No. Més aviat està al mig, no?, del bolet, el que seria la part aquesta. Sí, en general tenen forma de paraigües els bolets, però cadascú, diguéssim, troba les seves estratègies. El que sí que és comú és que a la part de sota del barret hi hagin estructures com làmines, porus, agulletes, plecs. Poques són les espècies que tenen aquesta part fèrtil llisa. Per què? Perquè contra més replegada estigui la superfície, més quantitat d'espores podran generar, que les necessiten. I, de fet, és la primera cosa que hem de mirar per identificar un bolet. Genial! En Sergi ha fet una foto, justament, que la penjarem en el blog, on es veuen això que deia la Laia, oi, Sergi? Sí, és difícil de descriure, millor que entreu a la web descobrintcoixerola.cat per veure la foto, perquè és com una superfície amb molts foradets petitons, que entenc que és per on surten les espores. Correcte. A més, si et fixes, estava situat perpendicular al terra perquè no es quedin enganxades aquestes espores amb les parets d'aquests tubs primíssims. I a més, ostres, és un bolet que té moltíssima història. Aquest bolet que es diu, el nom llatí és Ganoderma reishi, nosaltres li diem pipa, al Japó se li diu reishi o lingxi, a la Xina, és el bolet de la immortalitat, és un bolet molt... De només tocar-lo, pot ser? No. Sergi, l'estàs tocant ben fort, L'altra pregunta és, quan has dit que l'aprofitaríem, anava per aquí la cosa? No, aprofitarem perquè es conserva molt i va molt bé per explicar coses, no? Aquest bolet és un bolet que fins i tot amb activitats amb escoles, com que no és tòxic, doncs el pots portar, s'aguanta, no es podreix, no hi surten larves, que no són cucs, són larves, que després es convertiran en petits dípters, que són com unes mosquetes. Bueno, té com
tota una sèrie d'avantatges, i sobretot, aquesta situació dintre de la medicina tradicional xinesa, on és un bolet molt present en multitud de remeis i que es pren de forma freqüent per tal de conservar la preuada salut, no? A més, és un bolet que es pot cultivar. És un bolet que creix sobre fusta. Clar, els bolets que creixen associats amb altres organismes són més difícils de cultivar que els bolets que creixen sobre fusta, per exemple, o com el xampinyó, no? Sobre humus. Aquests tindrien més facilitat i per això són generalment els que trobem en el mercat. El reishi o la pipa, afortunadament, doncs, també és un bolet que es pot cultivar i d'aquesta manera doncs, les necessitats de preparats en base a aquests bolets poden estar cobertes a través d'aquests cultius. A la mateixa soca on tenim de pipa, Sí. veig que hi ha altres bolets. Aquests també són uns altres. Ostres, que... Són diferents, no? Sí, és el bolet de soca de colors, que és un altre... El que passa és que estan una mica... Mira, fes la foto potser d'aquest, que és el que està millor. Són molt petits, no? Sí, i són uns altres bolets que també estan molt de moda, perquè hi ha molts complements o suplements fets en base d'aquests altres bolets. És el Trametes versicolor i es fan estudis per provar alguns principis actius que semblen que podrien tenir efectes anticancerígens o multitud de propietats per a algunes malalties que es pateixen. Ara que fa referència a això, a bolets de moda, últimament se sent a parlar molt del shiitake, no? Cada vegada n'hi ha més. Clar. El shiitake seria un altre dels... Nosaltres aquí no el tenim de forma silvestre, però és un bolet que és fàcil de cultivar, que també creix sobre fusta. I clar, igual que aquests que estem veient no es mengen perquè són coriacis, en tot cas la pipa la podries triturar i fer-la amb infusions, que és una mica amargant, tampoc no la tastaries pel gust. En canvi, el shiitake sí que és un bolet que és mangívol, o sigui que és d'aquests, de les tríades aquestes de l'alimentació funcional, no? I a més té bon gust i també es pot assecar. Déu-n'hi-do, diria que a nivell mundial fins i tot estaria el seu consum per sobre del xampinyó o a la part, o potser una miqueta més el xampinyó, però és un bolet molt consumit a tot el món. I ha crescut una mica el conreu i el consum, no? Sobretot aquí a Catalunya doncs veiem que sí, que cada vegada és més. I a mi em sembla molt bé perquè, ostres, el xampinyó és el que hi ha, però el cultiu del shiitake doncs, també és molt interessant i el bolet com a tal, nutricionalment, doncs, també és molt interessant. A mi em sembla perfecte, vamos. Ja que estem aquí al mig de Collserola, has vingut amb un cistell, jo crec que el millor que podem fer és tancar els micros i anar a caçar bolets. O no seria caçar bolets? Sí, caçar en el sentit de que quan anem per la muntanya caminant anem buscant amb intensitat, no? A caçar. Que no ve de caça. No, ve d'això, no? De buscar una cosa molt intensament. I és una paraula que, que té el seu costat fosc, no? El tema de la caça, que per altra banda és veritat que tenim sobrepoblacions i que cal un control cinegètic, no sé de quina manera, però sí, podríem anar a caçar bolets. Tinc molta curiositat per saber si algun dels nostres oients ha vingut a caçar bolets aquí a Collserola, quins n'ha trobat, què ha collit, que ens ho deixin escrit al nostre blog descobrimcollserola.cat o a xarxes, a X, Facebook, Instagram, i a veure què ens diuen de si potser tenim alguna recepta amb apagallums molt interessant. Oh, i tant, que comparteixin aquesta recepta i potser, qui sap, ens podrien fer ressò a través del newsletter, del butlletí Més Collserola, ja que hi som. Recordem que és Més Collserola, Sergi. Sí, és el butlletí que hem llançat per complementar tota la informació de Collserola que no ens hi cap en els capítols del podcast, i em sembla una bona proposta de llançar alguna recepta amb bolets en un dels propers butlletins.
Doncs, Laia Ribas, moltes gràcies per dedicar-nos a aquesta estona. Ha estat molt interessant, hem après molt, oi que sí, Sergi? Moltíssim. I bé, fins una altra ocasió, jo crec que ens retrobarem un dia d'aquests. Molt bé. Moltes gràcies, Laia. Vinga, a vosaltres. I, Sergi, vostè i jo ens trobem ben aviat. Ben aviat, però jo me'n vaig amb la Laia a casa Bolets. Ah, sí, em deixeu aquí, tirat. Et deixem aquí tirat. Molt bé, doncs vinga. Descobrint Collserola.